Aquesta és una nit de les nits principals de Guadassuar. És impressionant estar a Sidal, recordeu els altres vostès, jo crec que l'espectacle està més baix que a Sidal. És un plaer per a mi i també una gran responsabilitat estar davant de tots vosaltres, amigues i amics, companys i companyes, veïnes i veïns, tota la gent del meu poble, per a, en el vostre nom, fer arribar les més sinceres felicitacions al Fester de Sant Vicent i Festeres de la Divina Aurora 2017. Els dono l'enhorabona, la vostra i la meua, per l'esforç dut a terme durant tot un any de manera desinteressada i continuar amb una tradició arrelada per segles. Només cal recordar que enguany commemorem el tercer centenari de l'aparició documental de la nostra festa i fruit d'eixa dedicació, a l'efecte, tenen preparada per al dia 15 la inauguració de la mostra Festa de Sant Vicent a Guadassuar, 300 anys d'història i sentiment al Centre Cultural. Per això hi arribarà en pocs dies. Ara és el moment de la presentació de les festes en honor a Sant Vicent de la Roda i la Divina Aurora, dels seus festers i festeres. Encara que ja els coneixem perquè els hem vist moure's durant tot l'any amb la venda de loteria i rifes, portant l'ando de les imatges fa quasi just un any, preparant i portant els rams de Diumenge de Rams en multitud la nit de la peregrinació a la Catedral de València, i de segur fent rollers des de fa molt de temps, segur. Com he dit, encara que ja els coneixem, avui és la seva posada de llarg, oficial. Serà el tret d'inici de les festes amb un programa que ells mateix faran públic. Avui es donen a conèixer al poble en ple, junt amb les seves famílies, i en aquest sentit m'agradaria dir que el nom de festers ve associada a la paraula majorals, més antiga i tradicional, que permet un significat més intens i profund, que comporta un estatus de responsabilitat inherent al qual no poden renunciar els qui s'han d'encarregar de tot, d'administrar i governar la implicació d'un poble sencer perquè han assolit una edat madura a pesar del seu aspecte juvenil i els atorguem tots, els atorguem la capacitat de regir el llegat de les nostres tradicions. Però no tots són obligacions. La custòdia de la festa els ofereix el dret i la possibilitat de lluïment del treball d'un fet. I d'això en tindrem complida mostra amb la gala que començarà en uns moments. I en tots els esdeveniments que s'aniran succeint al llarg de 3 setmanes inoblidables. L'Ajuntament ha donat tot el suport al seu abast, tant d'instal·lacions i materials com de persones, així com de promoció als mitjans de comunicació. Ja aneu veient-ho, escoltant-ho i llegint-ho en aquests dies, i tindrà continuïtat en els pròxims. L'aposta és clara, revifar les nostres festes perquè tornen al lloc que es mereixen i de fer de la cultura i la tradició el fonament d'una altra manera d'entendre la vida i la seva qualitat, dels que Guadassuar té un potencial extraordinari encara per descobrir en molts aspectes. En la tradició i la cultura de la música han centrat els festers i festeres el fil conductor de les seves actuacions al llarg de l'any i en el seu llibre de festes. Per tant, una gran coincidència en moltes vessants. Per tot això i moltes coses més que vostès saben i que no cal que jo els diga, davant de tot el poble vull aplaudir i lloar la tasca d'aquest grup de paisans nostres que han posat per prioritat durant aquest temps de sacrifici i alegries el gaudi de les festes per al veïnat. Que ho visquen i ho recorden per molts anys. Els demane la millor de les ovacions per als festers de Sant Vicent i les festeres de la Divina Aurora 2017. Moltes gràcies.